Finalment, ni tres ni torre, serà el 4 el castell que aixecaran els verds en aquesta primera jornada, en aquesta primera ronda de la jornada castellera de les Santes. Els serps sembla que el veuen força bé de mides, ja que han permès que pugessin els membres del folre, un peu considerable per acollir aquesta construcció de 4 de 9, castell que els verds ja han descarregat en dues ocasions aquesta temporada. Recordem que ho van fer a Vic i a Torredembarra i que plantaran també avui aquí a Mataró. 5 vegades l'han descarregat a Mataró aquest castell, un 4 de 9 que és, juntament amb el 3, el castell més utilitzat dels verds a la festa major de Mataró. 5 vegades s'ha descarregat el 4 de 9. Recordem que el 4 de 9 va ser el castell que va estrenar plaça de 9 en aquesta mateixa població l'any 1996. 4 de 9 folre cap amunt, l'han donat per bo, ja dèiem que les mides no semblaven gaire dolentes, l'han donat per bo a la primera, ja tenim el pis de 15 col·locats, ja ens cap amunt, castell obertet, una mica obertet a nivell de terços, el folre que va a buscar ja ràpidament els passos cap endavant, per tal després de fer les correccions cap enrere, jo crec que l'han estirat una mica, i en dues rengles una mica estirades, l'haurien d'intentar tancar una mica, sobretot pel que fa a les dues rengles que queden a dreta i esquerra, on ens trobem nosaltres, però de moment el van defensant en algun terç que li costa agafar cama, tenim 600 col·locats, el castell va bé, jo crec que el podran carregar a fer que la canalla faci via, els quarts comencen també ja a obrir-se, sobretot el seu cap de colla, Lluís Esclassans, que comença a patir-lo, si els terços són capaços d'aguantar en aquesta posició no hi haurà gaires problemes, entren dosos. Just en aquests moments, també ràpidament aixecadent Xaneta, un pis de terços estirat, també un pis de quarts una mica estirat, els 15, els 600 de moment van ser la seva feina, els 600 estan oberts, estan bé de mida i per tant podran acollir tranquil·lament l'entrada de la canalla. El folre comença a treballar, a punt de carregar el 4 de 9, entra ja l'enxaneta, 4 de 9 folre, carregat dels castellers de Vilafranca, en aquests moments 4 de 9 carregat, comença la baixada, el castell molt, molt estirat, a nivell de terços sobretot, molt estirat, però res que al moment faci patir. O pensant una caiguda, si ara va sortir la canalla, és prou fina. El folre comença a fer ja el passet enrere, per tal de collar amb comoditat el pis de terços, però déu-n'hi-do, lo llarg que s'ha fet aquest pis de terços i aquest pis de quarts que l'estan patint. Alguns dels seus castellers ja no arriben a agafar a peu, agafen camisa, però com diem, per dalt el castell ha anat força tranquil, no ha anat patint tampoc en excés, però sí és cert que per baix el pis de terços ha estat el que realment no l'ha acabat de lligar gens bé. Molt, molt estirat aquesta 4 de 9 pel que fa al pis de terços, però sí, com sigui, els castellers de Vilafranca acaben de descarregar el tercer 4 de 9 folre de la temporada, el sisè que pot veure ja de color verd la plaça de Santa Anna de Mataró.